I aquí ens trobem a la capella del cementiri de Sant Gervasi, construïda el mateix any que es va construir el recinte, l'any 1853, i des d'on es poden veure unes magnífiques vistes de la ciutat de Barcelona. Tothom que es situï aquí pot veure a la part dreta una de les punxes de la Torre Bellesguard, un antic palau de l'últim rei de Catalunya, Martí l'Humà. Al palau del rei Martí l'Humà només en queden dues torres medievals que Antoni Gaudí va començar a reformar l'any 1900. Cal destacar que el camí cap al cementiri de Sant Gervasi passava just per sota de dues torres, així que, per conservar-les, Gaudí va haver de desviar el camí cap a un altre torrent. No obstant això, en períodes de pluja, l'aigua baixava amb molta força i per garantir el pas de les persones, Gaudí va haver de dissenyar el conegut viaducte de Bellesguard. A partir de material trobat a la mateixa zona, va construir un viaducte format per 10 columnes en forma de potes d'elefant, molt similars a les del Parc Güell. Actualment es pot veure just davant de la Torre Bellesguard gràcies a la restauració feta l'any 2006.